El CAC 7, Balomano-Granollers, no va poder superar els vuitens de final de la Copa de la Reina, davant un Elbeti Alcobendes amb més ofici, que va rendir a gran nivell en defensa i va completar un gran enfrontament. Un partit en el que van destacar la portera Micaela Ciobano, amb un 56% d'efectivitat sota pals, i les exjugadores del conjunt granollerí, la germana Sílvia i Mònica Usàs. Pràcticament durant els 60 minuts no hem tingut la possibilitat de, de, lluitar, la, de lluitar ni competir al partit. Hem intentat diverses... Eh variables per intentar que l'equip reaccionés, no ha sigut així. Crec que ja s'han continuat molt serioses durant tot el moment i crec que ens han guanyat molt més Des de l'inici, l'Elbet i el Covendes es va mostrar intractable, fent mal amb continus contraatacs i amb una gran efectivitat des de la línia de 7 metres. Les de José Luis Villanueva es van topar amb un conjunt visitant molt fort i amb Micaela Ciobano, un autèntic mur sota pals que va evitar qualsevol mena de reacció de les ballesanes les madrilenyes van aconseguir un màxim avantatge de 10 gols al minut 19, amb un 5 a 15 a l'electrònic, coincidint amb els 8 minuts que van estar les granollerines sense notar. Tot i les contínues adversitats, les de José Luis Villanueva van seguir lluitant i van aconseguir reduir la diferència a dos gols, deixant l'11-19 a, a l'electrònic al descans. Doncs la veritat és que molt malament des del principi, hem sortit molt descolcades en atac i en defensa, volíem plantejar una situació una mica diferent a la que actualment estàvem fent, per donar una mica de sorpresa i per veure si ens podia sortir bé, però nosaltres hem sortit molt descolcades de cara a porteria, elles els ha començat a entrar tot, se'ns han agafat una diferència al marcador bastant àmplia, que ha sigut gairebé impossible de, ni d'atrapar ni de remuntar. Elles han jugat molt còmodes durant tot el partit i nosaltres hem anat totalment a remolc, des del principi gairebé fins al final. A la represa, les visitants van sortir més relaxades, fet que va aprofitar el CAC 7 Balomano Granollers per retallar diferències. La bona defensa de les granollerines i una gran eficiència atacant els va permetre posar-se 5 gols, 18 a 23, a falta de 15 minuts pel final. A partir d'aquí l'Alcobendes va reaccionar i la targeta vermella Hatu Javi, per haver estat exclòs en tres ocasions, va deixar tocat un conjunt granollerí que només va poder anotar dos gols en els darrers 15 minuts i va acabar perdent per 20 a 29. La propera cita de les de Villanueva serà dissabte a la pista del Potem-Berabera, el segon classificat de la Lliga, i un equip que només ha sumat dues derrotes en tota la temporada.